Poc després de les 5 del capvespre han vist atracar al dic de Ciutadella el primer vaixell que arriba a l'illa des de diumenge passat. És el ferri ràpid de Baleària Ramon Llull, provinent d'Alcúdia. Ha entrat al port en gairebé una hora de retard. Demà dijous, al dematí, està previst que atraquin a Ciutadella i a Maó els primers vaixells provinents de Barcelona després de 4 dies sense rebre mercaderies, un fet que ha causat problemes d'abastiment. Han mancat productes frescos com carn, verdures, xampinyons i fruites.